Esta conferencia comenzará a grabarse. Faltan dos personas, ¿eh? Porque ponen 17 y tenemos que ser 19. ¿Quién falta? Ah, bueno, Laura, que está llegando, 18, y creo que falta Amparo, ¿no? Creo que es la que falta. Falta Amparo. Ya estamos todos. Felipe, como vuelvas a tocar. Va todo bien. Vale, Valentín. Vale. Nada, bien, entiendo que tampoco se me habrá cortado toda la intervención, o sea, que supongo que, bueno, intentaré enlazarla donde más o menos. A lo que voy es que yo creo que se pierde una oportunidad realmente con este contrato de incluir cláusulas sociales. Como bien decía en este caso la secretaria y la interventora, el problema es cómo definimos nosotros cuál es el objeto del contrato. Si nosotros definimos que el objeto del contrato es, sin más, limpiar edificios, pues difícilmente las cláusulas sociales van a tener cabida. Nosotros con esa jornada, además, que yo creo que fue una de las jornadas más fructíferas a las cuales yo he podido asistir, vinimos con propuestas concretas y con ese sentido se empezaba a trabajar. La mejor vía para recoger las cláusulas sociales, la remunicipalización del servicio. Pero evidentemente hoy traemos aquí, una vez más, el modelo de continuar privatizando los servicios básicos que presenta o que presta este ayuntamiento, y evidentemente se va a poder hacer sin ningún tipo de problema porque el Partido Socialista pues tiene mayoría absoluta y lo podrá aprobar. Aún así, con el pliego que se trae aquí, pues se podría haber traído un pliego que recogiese el espíritu de aquella jornada donde hubiese una colaboración pública con realmente pues ese tercer sector, entre el sector público y la economía social y solidaria, donde en el propio objeto del contrato se hubiese introducido también objetivos principales, como podría ser la inserción principalmente de sociolaboral de personas y colectivos desfavorecidos a través de la prestación del servicio, en este caso de limpieza. Nosotros, evidentemente, ese es el modelo que nos hubiese gustado que se hubiese recogido en este pliego, pero evidentemente no es una decisión técnica, sino que políticamente se ha obviado la introducción de todas estas cláusulas sociales y ambientales, y evidentemente no vemos ningún compromiso con el tema de emplear a personas que tengan algún tipo de dificultad en la inserción del mercado laboral. Por tanto, entendemos que es una oportunidad que pierde este ayuntamiento, y que, por desgracia, una vez más se ve que hay una mayoría absoluta de un partido que evidentemente no ha girado a la izquierda, sino que se ha centrado pues en llevar las políticas continuistas de lo que ha venido siendo pues una política principalmente neoliberal, y las cláusulas sociales brillan por ausencia en este pliego. Gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Sí, evidentment, nosaltres no votarem a favor d'este contracte i no votarem per una raó, que no s'han recollit aquestes clàusules socials que permeten fer una transformació. Nosaltres, des de Compromís, pensem que hem vingut a la política per a transformar les maneres de fer i de buscar noves fórmules que es posen al servei de les persones i als col·lectius amb major vulnerabilitat. Com bé explicava el regidor Valentín Mateos, l'objecte del contracte és evident que és molt necessari fer aquesta neteja, actualitzar el contracte, que està obsolet,
La fórmula de la municipalització va ser una proposta que també vam acordar en el plenari per unanimitat. Haguera estat bé, com a mínim, intentar buscar aquesta fórmula o veure de quina manera, si no ara en un futur, se podria crear una empresa pública per a serveis essencials com són la neteja dels edificis municipals. No requeria tanta la inversió ni estàvem en una situació de litigi com si era el cas de la gestió de l'aigua potable. Per altra banda, vist que aquesta municipalització no s'ha intentat, des de Compromís esperàvem que el plec de condicions recollirà les clàusules socials sobre les que ens van assessorar en aquella jornada de win-win, guanyem tots, no? Que consistia bàsicament en incorporar a persones de col·lectius vulnerables en aquests plecs per a futures contractacions o contractacions puntuals que poguera requerir més enllà de la subrogació. Nosaltres lamentem que el Partit Socialista pues, fa un temps sí que estava disposat a poder estudiar aquestes vies i aquestes clàusules socials i que ara mateix pues, mire endavant i no estudie com incorporar o no propose als tècnics com poder incorporar aquestes clàusules socials garantint la màxima legalitat del contracte, perquè de segur que hi ha fórmules dins de la jurisprudència per poder afavorir col·lectius vulnerables en les contractacions públiques. És, en definitiva, la contractació responsable socialment sobre la que parlàvem en aquell congrés, en aquella jornada, on pràcticament tots els partits polítics varen participar i varen escoltar els ponents que ens van donar pues, unes fórmules i uns assessoraments. Haver estat molt ben especial i haver votat a favor d'aquest contracte, si com a mínim és haver perseguit aquest objectiu. Com que no ha estat així, doncs nosaltres no podem més que manifestar la nostra posició en contra. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, en primer lloc, comentar que miren, en la comissió informativa se'ns va informar i ja vam anunciar que nosaltres tindríem que fer preguntes sobre tots els expedients que anaven al ple i que els deberes que anaven a ser dies complicats. Complicats perquè eren dies festius i perquè encara que n'hi ha dies que són laborables, però tots sabem que moltes vegades el personal de l'Ajuntament, com en altres administracions, són períodes on la gent s'agarra dies lliures perquè, bueno, pues perquè així no ho consideren, ho estimen oportú i, evidentment, estem totalment d'acord que això siga així, però, efectivament, dificultava la tasca que tenien que fer els regidors. Nosaltres hem estat en secretaria i hem demanat l'expedient i en base a la informació que tenim, fem les preguntes que hem fet. Per cert, tinc que dir, i ho anem a exigir, que no tots els expedients que estaven en este ple estaven en secretaria. Un d'ells, precisament, ha sigut el del Pla d'Igualtat, on la regidora Cristina Antón i la regidora també Imma Gutiérrez han tingut que anar per les diferents edificis municipals per a poder obtindre la informació per a este ple. Cosa que formalment no correspon i que els expedients que van al ple tenen que estar depositats en secretaria on els regidors ho puguen consultar. Però dit això, en la comissió se va dir que sí que apareixien en el plec les tasques que se tindrien que fer per part de l'empresa de neteja en cas de crisi, de la situació de crisi Covid. I en els informes que nosaltres hem vist de lo que n'hi havia en secretaria, aquestes tasques no estan. I no és que avui ho tinga que saber el regidor si n'hi ha que passar la mopa dos vegades o quatre, o si n'hi ha que passar la valleta o no n'hi ha que passar-la. És que no, el problema no és que ho sàpiga el portaveu del Partit Socialista.
El problema és que això no apareix en el pliego. I si no apareix en el pliego, les empreses que ara vagin a licitar no saben quines tasques tenen que fer. Sí que apareixen les hores, però no apareixen les tasques que tenen que realitzar. I jo no sé si no apareguen aquestes tasques, realment van a poder presentar una proposta com correspon. Per una altra part, ja dic que en la informació que apareix de la tècnica parlava de 15 i de 21 hores de, en quant a personal, perdó, de 15 persones i de 21 persones que són necessàries en cas de normalitat i en cas de que estem en una situació de crisi Covid. Però al mateix temps en el pliego apareix que se van a tindre que subrogar 28 persones i això no s'ha aclarit tampoc. Ja he posat algun exemple també i ens crida molt l'atenció que el cas del Carmen Valero i apareix així en el pliego, en una situació de normalitat, se va netejar 0 hores. Realment anem a traure un plec on posa que el Carmen Valero se va netejar 0 hores? Perquè així no s'arreplega en el plec. Per tant, i després per una altra qüestió, per una altra part, també he demanat aclaració sobre què s'ha tingut en compte a l'hora de puntuar el que són les millores en servici, quan algunes d'elles tenen una valoració econòmica feta per les pròpies tècniques molt baixa i se dona una puntuació. Nosaltres estem d'acord en que evidentment, no sols se té que tindre en compte l'oferta econòmica i ens pareix bé que els plecs arrepleguen millores en el servici. Però és que les millores que s'han plantejat se plantegen amb una puntuació que, tenint en compte la pròpia valoració econòmica que se fa d'aquestes millores econòmiques, pareix que estiga realment desproporcionat. Per tot això, el Partit Popular volem plantejar que aquest punt se quede sobre la taula. Perquè entenc que n'hi ha coses que no estan clares i que, sobretot, entenem que si n'hi ha que els plecs ixen com tal, estan previstos, realment van a dificultar la licitació del servici. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Senyor alcalde, bé, jo no sé si, claro, quan tu no vol escoltar, pues al final pues, no escolta i demés. Vostè va voler l'expedient a la secretaria i demés, però que ha fet l'expedient està l'oficina tècnica, que és la tècnica de que s'encarrega del contracte, la responsable del contracte de neteja. Jo crec que és més rentable parlar amb aquesta persona, que és la que ha fet el plec, la que ha dissenyat el plec, perquè coneix les circumstàncies, per a poder tindre la resposta a el que vostè planteja. Mira, no se detalla, segons vostè, en el plec, quines són les tasques Covid. És que, clar, és que no se saben quines són les tasques Covid. El plec el que diu és que si n'hi ha Covid, se tenen que fer més hores. Això és el que diu el plec. Se tenen que fer 10.000 hores més. Per què? Per a combatre el Covid. Com? Com se requerisca. Això és el que diu el plec. Vostè diu que el Carmen Valero no té hores. És que el plec diu, senyor Ventura, que se fa per hores de programació. Segons la programació que n'hi hasca. Perquè si per pandèmia se tanca, no n'hi haurà tant. Però si hi ha obrir, depenent de les hores de programació que tingues i les actes que facis, se netejarà més o menys. Perquè si tu en un mes no tens cap acte, no fa falta netejar-lo tots els dies. Si, en canvi, tu tens un és cada setmana d'un mes topeles, doncs tindrà que intensificar la neteja. Per tant, això és el que està dient el plec. Si vostès no ho van trobar, doncs mira, jo, sincerament, jo crec que és un més rentable. Qui darà la tècnica que ha redactat el plec i per això, i haver parlat amb ella per a qui li explicara tots els pormenors. Un plec no porta aquest tipus de qüestions que vostè demana. I després, està tirant cap a la política el que és totalment tècnic. Està tirant que la política el que és tècnic. I és precisament la llei de contractes el que evita, el que vol evitar és això. Que els polítics fent de tècnics. Perquè ja n'ha hagut prou de mangarrufa en tot aquest tema dels contractes. Aquesta llei està implicant que això el deixi de passar. Per tant, preguntes tècniques, el tècnic. I si no troba el plec, mira, jo acabo de veure, el Carmen Valero és a demanda. I les tasques del Covid són per hores. No és passar més el drap o menys. Intensitat per hores. I al respecte de les clàusules socials que parlàvem amb els companys d'Esquerra Unida i de Compromís, mireu,
Jo recordo que el ple este se va retirar del plenari no perquè no porta la clàusula social, senyor Mateu, se retira perquè la proposta de Verge de municipalitzar, estudiar el municipalitzar això era imperiosa per a vostè, perquè clar, perquè el Verge l'adelantava per l'esquerra a vostè, evidentment. Vostè diu que no, jo dic que sí. I per això està el contracte encara sense executar. És molt complicat ficar aquest tipus de clàusules socials en aquest tipus de contractes. Molt complicat. De fet, s'estan perdent els juïs. O sigui, ja portem ja 11 anys o 10 anys sense contracte, com perquè damunt tinguem que deixar que això no evolucione. O sigui, no ficar res així no vol dir que estigui en desacord. No ficar res així suposa que els tècnics t'han dit cuidado el que fiques perquè te van a tombar tornant un contracte que portes 11 anys en precari. I vostès, quan no tenen el contracte en regla perquè està en precari, quan ve l'informe de fiscalització, mos tiren encara que no està el contracte firmat. És a dir, si ho fem bé i no ho fem, l'excusa de les persones socials. Mire, no crec que aquest govern, este, siga un govern que no estigui d'acord en el tema de la sensibilitat de la discapacitat de les persones i la seva integració. Però avui per avui, en aquest contacte és molt complicat ficar-lo. Les circumstàncies actuals que estem i s'ha plantejat, sí que hem ficat les mesures ecològiques. ¿Vale? De fet, la clàusula 13.2.2, 10 punts primarà l'ús de producte ecològic. 10 punts. Sobre un contracte, el 10%. ¿Vale? Per tant, sí que estem per deixar llavor i sí que estem en àrees d'intentar integrar quan més clàusules socials, millor. Però de moment, ara, en este no hem pogut aplegar només aquesta, sí. I comentava el senyor Mateos que la majoria absoluta, la majoria absoluta, la majoria absoluta i que s'apartem del que nosaltres som. Mira, senyor Mateos, jo ja estic fart de sentir això. Sap per què tenim majoria absoluta? Perquè hem votat el 50% de la població. A lo millor és que el 50% de la població està d'acord en la visió de govern i la visió de poble que tenim nosaltres. Plantegeu-vos. A lo millor la visió que nosaltres tenim no està equivocada. Perquè jo crec que no ha canviat tant de la legislatura passada a aquesta. Qui sí que ha canviat molt és vostè. Qui sí que ha canviat és vostè, que s'està apartant d'un govern de progrés que teníem, perquè ara ja no està el govern. Simplement per això. Deixem la majoria absoluta, ho som molt. Això és perquè la gent veu el que nosaltres estem mirant. I si estem equivocats, no es preocupi. En el 2023 ens ho diran. A vosaltres, a vostès i a tot el món. Però de moment, el que estem executant és el que creguem. I no veig una contestació multitudinària que no estigui d'acord amb aquestes coses. S'està gestionant bé, se pot gestionar millor i així ho intentarem. I aquest contracte acaba a 10 anys de precarietat. Cosa que vostès ens tiren encara constantment. I avui per avui és impossible municipalitzar. I també creguem en una societat i en una economia que sigui col·laborativa, on empreses com les de neteja de viària, les neteges d'edificis i altres serveis puguen ser prestats per la societat privada de manera controlada per els organismes públics. Creguem en aquest tipus en aquest model. No creguem en la municipalització de tots els recursos, perquè tampoc és bo, no és eficient. I s'ha demostrat. Massa xiringuito, senyor Mateos. I jo crec que la majoria de la població està per aquest camí. Per tant, seguirem en contacte. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateos. Sí, senyor alcalde. Bien, creo que hay que hacer un poco de recordatorio y de memoria, en este caso al concejal. Mire, jornada win-win, primera trobada comarcal, se celebró el 27 de octubre de 2018. Pleno del 30 de octubre del 2018, donde este propio concejal llevaba una propuesta puente de un año, uno más uno, ¿vale? Para hacer una licitación del servicio, y este propio concejal, que fue el condicionante que le pusieron en el pleno, fue el que asumió la responsabilidad de retirarla, porque después de esa jornada que se hizo ese fin de semana, el martes, en el pleno ordinario que tuvimos, este concejal la retiró. Y donde, con el trabajo que se estuvo realizando con la propia jornada y con Raúl Contreras, uno de los principales ponentes y que más ha trabajado en este sentido, con todo el tema de la responsabilidad social y con la contratación pública y con la economía social, empezamos a trabajar y a ver las posibilidades de introducir las cláusulas sociales. Eso fue en el pleno del 30 de octubre, en el pleno ordinario. Puede descargarse la convocatoria del pleno y lo verá. Y fue en el pleno de enero donde los verdes llevaron la propuesta de remunicipalización. Por tanto, no digas que no diga cosas que no son. Y fue el gobierno del cual usted formaba parte, pero que no tenía mayoría absoluta, el que decidió
que se retiraba el punto y que empezábamos a trabajar para ver cómo llevábamos a cabo las cláusulas sociales. Los que se apartan del gobierno del anterior mandato no es Esquerra Unida, es la mayoría absoluta del Partido Socialista. Y les digo que tengan un poquito más de humildad, que muchos de ustedes son los que también cuando se sentaban eran 5 concejales en el Pleno y la política cambia cada 4 años. Humildad para saber afrontar cuando uno tiene 5 concejales y también humildad cuando uno tiene 12 concejales, porque la prepotencia que ustedes lanzan contra los partidos de la oposición dice mucho de cómo les gusta a ustedes trabajar. Nosotros estamos aprobando y votando lo mismo en cada momento. Y hoy votaremos en coherencia a lo que votamos o decidimos ese 30 de octubre del 2018, donde usted formaba parte de un gobierno de coalición del Partido Socialista, de Compromís, de Esquerra Unida y de Podemos, donde decidimos que las cláusulas sociales tenían peso en los contratos que el gobierno tuviese que realizar. Evidentemente, ustedes se separan de esa decisión y ustedes son soberanos y ustedes tienen mayoría suficiente para decidir lo que consideren. Nosotros, evidentemente, con nuestra coherencia, seguiremos votando lo mismo. Gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, no, m'ha preocupat que el senyor Ivan Cuenca diguera que una empresa pública és un xiringuito. Jo crec que res més lluny de la realitat. Un xiringuito serà si els polítics no saben gestionar-la. Per tant, jo crec que aquests qualificatius cap a empreses públiques que estan funcionant molt bé, per exemple, l'Ajuntament de Paiporta té una empresa pública en la que gestiona totes les brigades municipals i les empreses de neteja, i no és una empresa pública d'ara, és una empresa pública des de fa, com a mínim, si no recordo mal, un parell de dècades. Per tant, jo penso que l'eficiència d'una empresa pública l'han de determinar els gerents i també les directrius polítiques. Dit això, ja li he exposat anteriorment que per coherència amb allò que votarem, des de Compromís esperàvem que com a mínim haguessin fet vostès una proposta de clàusules socials o s'haver fet un estudi de com incorporar les clàusules socials als contractes com aquest i altres que poden vindre i poder encetar així un nou camí, una innovació en la contractació de les empreses que gestionen serveis per a l'Ajuntament. Si no ha sigut així, ho lamentem, perquè no han fet aquest treball, que sí que vam adquirir totes i tots un compromís en l'anterior mandat, i jo ho lamento molt. M'hauria encantat poder votar a favor d'aquest contracte perquè porta unes clàusules socials o perquè vostès, com a mínim, havien intentat fer aquest estudi. El que no pot ser és no haver-lo treballat i tampoc no tindre coherència amb el vot de l'anterior mandat. Per tant, amb aquests arguments tanque la meva intervenció. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs, insistir en que considerem que el plec realment no està suficient maur, a pesar de tot. I vull que insistir perquè en el tema del Carmen Valero, és que el regidor diu que el motiu és perquè en els plecs posa que és en funció de la programació. I dic jo, i com sap entonces que si és segons la programació, en cas de Covid sí que n'hi ha que fer 168 hores? Normalitat zero. És que si fora com vostè diu, senyor portaveu del PSOE, el número d'hores tindria que ser diferent. Si vostè ha sumat, que nosaltres sí ho hem fet, el número d'hores de totes les dependències municipals en situació de normalitat dona el resultat d'hores total que apareix en el plec. I no n'hi ha ninguna xifra que no estiga.
Per tant, el número d'hores en cas d'envalero serà 0, perquè el número total d'hores en cas de normalitat són 26.418 amb 38 hores. I per tant, si el plec s'aprova tal com està, així incorrecte. O no n'hi haurà hores per Carmen Valero. O se tindran que llevar hores d'altres dependències, que és el que està així en el plec. Per tant, el plec estaria equivocat. I això entenem que no és correcte. Per una altra part, en l'informe de la CAP de Recursos Humans, també feia ressaltar que una de les places que apareix entre la plantilla que se diu de subrogar per part de l'empresa, s'informa que no consta que n'hi hagi un treballador especialista i, sin embargo, sí que apareix en el plec. Per una altra part, en el plec també se veu una informació que no està corresponent al salari brut d'un dels treballadors. I així no ho va manifestar la CAP de Recursos Humans en el seu informe. Però és que en el plec continua apareguent sense aparèixer aquesta informació. Per tant, estem donant motius d'informació que entenem que no és correcta i que en el plec que tenim avui damunt de la taula s'està d'aquesta manera. I la nostra interpretació, salvo que n'hi hagi una explicació que avui no se mos dona, i que tampoc se mos va donar en comissió informativa, este plec no està en les condicions adequades per a poder-se aprovar. Per tant, tornem a sol·licitar que el punt es quede sobre la taula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per a finalitzar, senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, este plec ve al plenari, senyor portaveu del Partit Popular, este plec ve a este plenari en tots els informes favorables dels tècnics. Per tant, no n'hi ha cap qüestió. O sigui, pot ser que un tècnic s'ha acabat, com us enganyen els polítics, evidentment, però jo crec que no dubte de la seva confiança per a saber que este plec ve en totes les condicions. I li vaig a desmuntar un dels arguments que vostè està utilitzant, que és les hores del Carmen Valero. Anexo 1, pàgina 21. Ahí és on se consideren les hores del Carmen Valero com a servicis addicionals dins del 10%. Dit això, i així no podrà tindre la visió general de tot el que està dient. Cada una de les coses que vostè està dient, el tècnic li podria explicar, o millor dir, desmuntar la seva versió. Que no vol votar el contracte? Pareix perfecte, no el vote. No passa res. Però si el contracte ve en tots els tècnics, secretaria, intervenció, tesoreria, departament de personal, en els informes que avalen que aquest contracte pot eixir, no anem a demorar-lo més. Perquè vostès, després, quan el demorem, perquè no tenen contracte, ens ho tiren en cara. Ens ho tiren en cara. Ja estan intentant parar el contracte a Travega. No, senyor, el contracte va eixir. Sap per què? Perquè, com diu el senyor Valentí Mateus, no som 12, però és una qüestió de prepotència, senyor Mateus. Jo ja estic cansat de sentir que és prepotència. No serà que vostè té impotència? No serà que nosaltres no som prepotents, sinó que vostè és impotent? I per això sempre està recorrent a lo mateix? Que nosaltres no som 12 perquè ens han ficat 12 si una caïda ho han pillat al principi, senyor Mateus. Nosaltres no som 12 perquè ens presentarem en un aval d'una gestió i la gent ens ha recolzat. I igual que ens ha recolzat aquest aval, ens el llevarà si ho fem mal. Ja és la responsabilitat nostra. Però ja està bé que passem el rodillo, que tal. Què vol que fem en 12, senyor Mateus? Què vol que fem? Si vostè no se senta a parlar, si vostè no presenta ninguna proposta, si una proposta que ha presentat este plenari en la comissió de l'Evo li demà s'ha tret en seguida. Per tant, anem a ser conseqüents. Nosaltres som conseqüents en el que votem. Nosaltres votarem en contra de municipalitzar els serveis de neteja. Votarem en contra perquè no ho veiem clar. I seguim estant votant en contra perquè no ho veiem clar. No perquè no creguem en el públic, al contrari, perquè creguem molt en el públic i no volem carregar-se en el públic. I senyora Raquel, jo no m'entenc que les empreses públiques siguin xiringuitos i tal. Vostè mateixa, revisis el pleno, en la primera intervenció que ha fet en CIECSA, quan ha anomenat a CIECSA, l'ha anomenat com un líder de corrupció. Això era una empresa pública. Jo no he dit CIECSA, ho he dit vostè. Vostè és la que ha anomenat aquest tipus d'empreses per a justificar el plan de la Conselleria d'Educació. Vostè diu, com no tenim CIECSA perquè vostè se la carregaren,
Vostè fica tal exemple, sincerament junt, en un punt que no és este. Ahí té un exemple clar i contundent de lo que són aquest tipus d'empreses. Molt de cuidar en elles, molt de cuidar. No tota la gestió pública se pot fer de la mateixa manera. I en el moment que estem, menys encara. Per tant, apostem per lo públic, però apostem de manera sòlida. De manera que no es puga desmuntar conforme la gestió política avança. Confiem que les lleis, com la del contracte, vagin avançant per evitar que els polítics intervinguin més del que tinguin d'intervindre en la gestió pública, que això és el que ens ha portat a moltes coses. I confiem sobretot en el criteri tècnic, que és que ha fet aquest expedient. L'expedient és polític perquè va al plenari, però hi ha debats tècnics, que són els que estan ahí. Nosaltres confiem en ells. Si n'hi ha errors per part d'ells, són els nostres, els assumirem. Però nosaltres tenim plena confiança en el seu treball i creiem que està tot tancat. Que pugui haver coses que estiguin tancades millor o pitjor, doncs bueno, se poden millorar o no ho sabem. Però per fi, després de 10 anys, tenim un contracte de neteja d'edificis públics. 10 anys, senyors. I vostès aprofiten la mínima per a criticar que estem encara fiscalitzant en contra dels informes de la interventora perquè no tenen contracte. Doncs mire, això comença a acabar-se en el dia d'avui. En el dia d'avui. En tindrem una millor neteja o un millor preu. En tot actualitzat. Per tant, el contracte anirà endavant i esperem que el antes possible pugui resoldre's. Molt bé, moltes gràcies. Acabar les intervencions sí que m'agradaria comentar que este plego no és que està bé, este plego està per a mi. Este plego va ser referent per a que altres poblacions, quan tinguin que treure un plec per a neteja d'edificis, segurament es copien d'ell. Un plec transversal en el que n'hi ha tres bolses creades, una bolsa de serveis mínims, una altra per si n'hi ha Covid, que se podrà modificar, com bé diu el plec, i una altra bolsa per a serveis especials. Perquè no tenim que oblidar que estem en una població en la qual n'hi ha coses sobrevingudes i que moltes vegades n'hi ha que fer, n'hi ha que netejar especialment quan no estan ficades dins d'aquest encorsetament que estàvem parlant ara. I això quan es va fer i quan no es va fer? Lo bo d'aquest plec és que és transversal. I jo li vull donar l'enhorabona públicament a la enginyera d'esta casa per la tasca que ha realitzat, perquè ja dic que va ser un model per a copiar els ajuntaments quan tinguem que fer plecs de condicions per a contratació d'edificis. Moltes gràcies també a la senyora interventora i a la senyora secretària, perquè sé que han treballat de valent les tres per a que tot això eixira, després de molts anys, estiguem treballant en precari. Dit això, anem a passar a la votació. Vots a favor dels plecs que se duen avui així? Deduís que és el PSPB, socialistes, vots en contra. La resta? Molt bé. Vale. Pues, fins ara, fins a aquest punt és el que teníem en el ple ordinari. Fora dels assumptes ordinaris no tenim ningú. Inclús fora i ara tenim que anar allà a prec i preguntes. Anem a passar a prec i preguntes dels senyors regidors i regidores. Senyor Mateos. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Y bien, con algunas alusiones que yo creo que están fuera de tono, pero bueno, continuaremos en ruegos y preguntas, porque nosotros sí que queremos lanzar algunas preguntas, dada la situación que se nos está haciendo llegar por algunos familiares que tienen personas mayores en las residencias. Y nos gustaría saber, en este caso, si por parte del ayuntamiento se está haciendo un seguimiento concreto de las residencias de la tercera edad, porque nos consta que parece ser que se está produciendo algunos focos de contagios de COVID. La pregunta la queremos hacer con cautela, pero entendemos que la tenemos que hacer. Y si por parte también del ayuntamiento, en ese seguimiento, se está estableciendo algún tipo de coordinación también con la consellería, dado que parece ser que el foco es importante y tener la garantía de que se están dotando de todos los medios y los recursos necesarios por parte de las residencias. Y lo tengo que decir abiertamente, a alguien le preocupa los chiringuitos de lo público y a nosotros nos preocupan los chiringuitos de lo privado, dada la experiencia que estamos teniendo con algunas residencias privadas. Tener en este caso el seguimiento por parte, en este caso, del ayuntamiento, que entiendo que tiene que hacer, tiene esa responsabilidad. Esa sería una pregunta. La siguiente sería
Luego, dado la situación también de queja que trasladamos en un pleno del estado de la OMIC, de cómo se estaba de alguna manera recibiendo y atendiendo al personal en el propio pasillo, nos consta que se habían presentado quejas por registro de entrada, pero después de 3 meses la situación sigue igual y todavía no ha cambiado. Saber qué es lo que se va a hacer, si se va a resolver o no, porque se nos dijo la otra vez que eso estaba ya resuelto y la realidad es que no es así. Luego, otra pregunta que también tenemos es, un poco dada la situación de anormalidad que se está produciendo, en este caso con la situación del COVID, creemos que el trabajo que está haciendo Teleorta es un trabajo importante. Ya hicimos esta pregunta en la comisión, pero también queríamos hacerlo en el pleno, porque gracias a ellos, pues hoy ya se puede retransmitir en directo cualquier acción que se pueda estar haciendo. Y una de ellas, por ejemplo, son los partidos de fútbol que están retransmitiendo. Entonces, saber si eso se está teniendo conversaciones con ellos para ver de facilitar de medios, recursos y ver si a lo mejor incluso convenio se podría redefinir y mejorar. Y por último, sería dado entramos en el ejercicio presupuestario 2021, cómo se van a articular los informes de omisión de fiscalización, si van a empezar a venir por el pleno o cómo se van a resolver, porque hasta la fecha los informes o las omisiones de fiscalización no están viniendo por el pleno y me consta que en algunos otros sitios ya se va a tomar esa decisión de trasladar al pleno todas las omisiones de fiscalización que por parte de la intervención se vienen realizando. Alcalde de la DEU, el micro, Vicente. Bien, empezábamos por lo último que ha comentado usted sobre el tema de si la señora secretaria habrá tomado nota al respecto. ¿Vale? Y lo de la OMIC que comenta hace un par de meses, no hace tanto. Ahora un mes y pico creo que lo comentó usted en el pleno anterior y le contesté que efectivamente le había hablado con el técnico de salud pública, que en este caso es la que lleva la competencia de la OMIC, y le dije que reubicáramos esa persona. Es verdad que a lo mejor no está reubicada todavía, pero le estamos buscando un espacio. Y eso se lo dije en su día y se lo vuelvo a repetir. A lo mejor no se ha hecho todavía, pero se hará. Lo de las residencias, creo que Trini, ¿contacto con ellas? Me oye, ¿verdad? Se oye bien, ¿no? ¿Se oye o no? Sí, vale. Sí, vale. Vale, tengo contacto todas las semanas con ellos desde que empezó la pandemia. Yo llamo todas las semanas a las dos residencias. Tengo contacto con el director de la pública, que es Carlos. Antes había una directora y ahora han cambiado la directora desde hace 2 semanas en la privada y llamo todas las semanas, pero sabéis que no es competencia nuestra. Y ellos realmente nos cuentan pues hasta donde nos cuentan, ¿vale? No nos cuentan esto. Lo que sí que os puedo decir es que todo lo que les ha hecho falta durante la pandemia, incluso ahora, que hace un par de semanas también nos pidieron algo, desde el ayuntamiento, todo lo que nos piden y nosotros se lo podemos facilitar, pues lo hacemos. Pero sabéis que las residencias no son competencias nuestras, pero sí que estamos todas las semanas en contacto con ellos, ¿vale? Y lo que has comentado de eso, pues yo tampoco voy a comentar mucho, sí que te puedo decir que está todo bien. Ha salido todo bien dentro de eso y que, gracias a Dios, las residencias ahora mismo las tenemos bien, ¿vale? Ha estado todo muy controlado y, ya te digo, no se ha ido fuera porque lo han tenido desde el primer momento muy controlando y sé que han estado aquí desde consellería, incluso han estado aquí durante 10 días, todos los días aquí con los residentes, ¿eh? Pero sé que está todo controlado y más no puedo decir, ¿vale? Una de las cosas, nosotros la pregunta iría en el sentido de la comunicación con consellería, dado que un poco a veces uno la información que te hacen llegar pues puede ser con cuentagotas,
saber un poco cómo el protocolo que se está llevando en este caso con Consellería, dada la situación, cómo se hace. Ahora te comento, hay dos. Tenemos a Pilar, que todas las semanas se reúne con gente de Consellería, porque son dos vías diferentes. Le estaba contestando a la señora Trini por no decirle que nosotros ahí no tenemos ninguna competencia y así nos lo han hecho saber incluso por escrito, ¿de acuerdo? Es verdad que tenemos muy buena relación con ellos y usted lo sabe, entonces ellos nos van contando, pero en cuenta otras. Y en el momento que te digan no te quiero contar nada, pues te vas a tu casa y ya está. ¿Es así, Trini, o no? Pero sí que es verdad que en Consellería tenemos una reunión semanal que la tiene la concejal competente de Salud Pública, que es Pilar. Pilar, coméntale al señor Valentín Mateos todas las semanas la reunión que tenéis de todos los ayuntamientos que forman parte del área de salud pública de Alcira y en este caso del ayuntamiento del hospital de la Fe. Pues sí, desde Valentín, desde septiembre estamos más o menos todos los viernes tenemos una reunión aproximadamente de una hora y media o dos, donde nos dan datos que son más fehacientes, nos movemos por la red MIVA, que es mucho más segura. Entonces ahí pues nos dan salud pública de Silla, pertenece a salud pública de Alcira y en la cual pues allí nos están dando las incidencias acumuladas que las podemos sacar nosotros también y tal. Y bueno, y estamos todas las semanas trabajando, estamos en contacto, puesto que claro, en todos los pueblos del Horta Sur. Entonces, hay unos pueblos de la Horta Sur que pertenecen al área del PSET, como pueden ser Sedavid, estos pueblos que están juntos, Llocnou de la Corona, Alfafar y Benetúser y todo eso, y después hay otros pueblos que pertenecemos al PSET, con lo cual también a la FE, perdón, al área de la FE número 7, que somos nosotros, pertenecemos a la FE. Entonces, pues estamos en contacto con virólogos, hemos hecho también conferencias de cómo se ha desarrollado, o sea, de cuál fue el inicio, de cómo se ha desarrollado y sobre todo de la prevención de la que tenemos que llevar a cabo y todas estas cosas, y estamos todas las semanas que nos dan los datos, pero los reales son más reales lo de la red MIVA que los que pone la Consellería de Sanidad, que se varían un poco. No quiere decir que no sean estos verídicos, pero en la red MIVA son más específicos en ese aspecto. Y bueno, yo sí que puedo decir a título personal que aquí somos de los pueblos del Horta Sur que menos incidencia acumulada estamos llevando. Porque los pueblos más afines, por ejemplo, de lo que es la Horta, de la Horta Sur, que están más afines a lo que es la Valencia capital, Sedavid, Massanassa, Massanassa está ahora la número uno, está con un índice. Vamos, Pilar, Pilar, discúlpeme, esto ya no es la respuesta. Tenemos días de conversación, señor Mateos, pero sí que es verdad que los datos, le voy a decir sinceramente, los que nos dan a nosotros, nos lo dan en cuenta gotas y nos lo dan realmente a la misma vez que los publican en la página de Consellería. Vale. ¿Alguna cosa más, señor Mateos? Vale. Señora Sánchez, ¿alguna pregunta? Perdón, faltaba lo de Teleorta. Josefina. Enciende el micro, José. Como bien te dije en la comisión, por supuesto que hablaré con ellos y si se está trabajando más, pues por supuesto estamos dispuestos a ofrecerles más convenio. Vale, muchas gracias. Señora Sánchez. Sí, volia preguntar al regidor d'Esports, a Beni Godón. He vist que van a arreglar o ja han licitat el contracte del carrer de Galotxa.
contra una subvenció de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports. La meva pregunta és, este carrer està clar que està molts anys en desús, igual que les pistes de Frontdenis. Vostè té constància que estan també demanant la millora de les pistes de Frontdenis i que la tanca pot presentar certa perillositat? M'agradaria saber si té previst sol·licitar també una subvenció de cara al proper exercici per a poder apuntalar aquestes tanques i millorar les pistes de Frontdenis. I després, ara me contesta després. I ara volia també un poc refrescar la moció que vàrem presentar des del Consell Local Agrari i també l'estudi dels danys que han fet els tècnics. Jo el votaria a favor si el tinguera que votar, però no s'ha portat al ple. Els danys per les inundacions del passat mes de novembre. I voldria saber si s'ha estudiat fer alguna reclamació a les companyies de segurs de l'Ajuntament per els danys en les propietats municipals, si s'ha estudiat aquesta opció. I també si s'ha instat ja la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a que neteixi els barrancs que són de la seva competència, si s'ha formulat ja aquesta petició per escrit o via reunió. També m'agradaria saber si se va instar al Ministeri de Foment a actuar sobre el barranc de Tafarra, donat que tant en la resposta al recurs de reposició d'Esquerra Unida, en el qual s'ha desestimat, sí que apunta com una solució i eixamplament del barranc de Tafarra. Com van les gestions d'esta obra que seria molt important per al nostre poble? I també preguntava sobre aquest possible contracte d'un pla d'evacuació d'inundacions, pues, per a no perdre de vista la importància d'aquest tema i també centrar un poquet en l'agenda política, la preocupació de compromís sobre el tema de les pluvials. M'agradaria saber en quin estat es troben les properes fases del pla d'evacuació de pluvials de l'Ajuntament de Silla i de la Generalitat. Però les fases pluvials, les fases pluvials, per exemple, tenim ara la fase número 1, la número 2, la número 4, estan acabades, i la número 3 és la que li corresponia fer a l'Ajuntament de Silla, que és en el cas poble de Silla, en algunes de veres que això dura, aquest projecte dura com uns 20 anys, no sé, però sempre falta la peseta per al duro. Vol dir això que el dia que tinguem diners per a fer la fase número 3 la farem i si no, pues, que la faci la conselleria, com sempre ens han ajudat per a poder fer el tema d'obres pluvials. Són unes obres molt cares i que dels diners de l'Ajuntament de Silla, pues, en la situació en la que estem i en la que ha estat tota la vida és molt complicat. Per tant, la resposta és la 1, la 3, la 1, la 2 i la 4 estan acabades i la número 3 encara està per fer. Això és el pla mestre que es va fer en el seu dia de fa molts anys, d'acord? Respecte a Tafarra, per suposat, és més, li ho demanarem per ple, no li ho vaig dir jo l'altre dia, en juny li ho demanarem per ple a la conselleria. És que això ja és recurrent. I ho han demanat per activa, per passiva, sempre que anem a parlar del president de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, quan anem a parlar del director general d'Àvia, clar que sí, s'ha demanat per escrit i de paraula, tantes vegades com podem, senyora Sánchez. Però torno a repetir, és una obra de molts milions i que segurament igual tenim que fer algo alternatiu, però bueno, estem en això i anirem fent coses. El que sí que volia dir-li és que no li contestarà lo de Galotxa perquè el tema d'obres les du Felipe. El tema d'obres d'esports ho du Felipe i el tema de la Galotxa ho ha tramitat Felipe. Felipe vol contestar-li i també de passo li contesta lo de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer respecte a la neteja de barrancs. Moltes gràcies, alcalde. Bé, Raquel, l'any passat vam fer, com tu vostè sap, conselleria va lançar per fomentar un poc la pilota valenciana i l'any passat vam fer una visita al director general d'Esports, a Josep Mollà, on, bueno, doncs vam inclòs per a veure si podia entrar una subvenció per a poder solucionar un poc el que és el carrer de la Galotxa, per veure si fomentarem un poc la pilota i tornar altra volta a la pilota senzilla, perquè se va perdre i la idea és per tornar altra volta a aquest deport.
Pues bueno, van a conseguir la subvención de 9.000, casi 10.000 euros, donde están ya reformando, pintando todo el carrer. Y bueno, una vuelta a cabeza sí que es verdad que volvían a ver si lo que era el tema de frontenis, pero bueno, el tema de frontenis no entraba desde el tema de lo que era la subvención o lo que ellos estaban lanzando para promover. Nosotros sí que tenemos el tema de frontenis y que lo tenemos contemplado, pero ahora en las obras millones de millones tenemos que hacer lo que es el vestuario del fútbol y lo que es el techado de la pista de patinaje, pues sí que tenemos también para mejorar un poco lo que son las pistas de frontenis, porque el Tenima era un club que está en alza, donde ya creo que ya me ha comentado el presidente que se está donando ya el frontenis ya femení, que se está jugando también, y pues bueno, ya van a solucionar un frontenis, que lo van a arreglar, ahora tienen que cambiar las valles y eso, y ahora es otro frontenis, entonces cambio de frontenis, pues pintaré, me abore, pero me lo piso para poder solucionarlo y ficarlo pues, bueno, en condiciones. Señor, ¿le ha contestado respecto a la necesidad de barrancs? Bueno, el sistema... Enchufe, por favor, el micro. Encienda el micro. Vale, lo que es el sistema del barranc, pues sí, hem tirat a la conselleria. Y estén damunt para que, ya lo vais a comentar en el Consejo Agrario, van a comentar, damunt para que la neteja de los barrancs y eso, pero para que tinguen. Hem ficat en contacte en los pobles de la comarca, que conjuntamente anem a anar a veure y farem una moció conjuntamente a lo que es Confederación para solucionar este problema que es prou agravant. Muchas gracias. Señor Ventura. Sí, señor Sánchez, diga. Es que me comentaban, y se me olvida, que si puede ser cuando se contracte la grúa para lo del cambio de les llums, les pistes de frontenis sembla que no tienen llum. Y a las horas pues es complicado poder entrenar a diferentes grupos, sobre todo el frontenis femení, que supose que será ya H más gran, la escuela va a primera hora y te llum, pero después más tard. Entonces, si pudiera ser de cambiarles lámpares, pues sería un beneficio inmediato, pero hubo. Bé, tenim nota, yo diré mala técnica y cuando que vayan a revisar de Junts. Señor Ventura. Sí, gracias. Pues voy a aprovechar este tour de Plexi y preguntas para recordar diferentes solicitudes de documentación que hem demanat y que en cada día de hoy nos hemos hecho arribar y que, por tanto, hoy públicamente vaig a solicitar y a pregar que se nos faça arribar cuanto antes. En fecha de 10 de juny vàrem demanar el pla de mantenimiento de escolaches, 10 de juny, y en cada nos hemos hecho arribar. El día 1 de juliol vàrem solicitar les actes de la comisión de COVID y en cada nos hemos hecho arribar. El día 1 de juliol varen solicitar la decisió fonamental en precisament en una de les reunions de la comissió Covid, per la qual els dissabtes no s'obria el mercat ambulant i encara no s'hemos fet arribar. Així mateix, i això segur per escrit, ho dic per lo que dia vostè abans, així mateix hem demanat o bé en comissió o en ple, bueno, vull recordar-li que el ROF diu que quan un regidor sol·licita una documentació se li ha de fer arribar en 5 dies. Ja que a nosaltres se'ns aplica el reglament quan els interessa a rajatabla, nosaltres també li demanem que complisquen el ROF. En comissió o en el ple hem sol·licitat, i el ROF també diu que quan se demana una cosa en comissió o en ple se ha de facilitar abans de la sessió següent, hem sol·licitat que se actualitzara el informe sobre tota la situació de Covid, ¿vale? De tots els temes, especialment en matèria social. I això ho hem venit demanant durant diferents comissions i encara no s'hemos facilitat. Com ja he dit també anteriorment, hem sol·licitat l'expedient de productivitat i encara no s'hemos facilitat. I també varen demanar en comissió informativa una explicació de per què els carrers al voltant de l'Institut Sanchis Guarner i el Col·legi Verge Desemparats se queden sense llum, han estat
diverses setmanes i ara últimament ha hagut també alguns dies i en el seu moment se'ns va dir que se'ns facilitaria un informe en la comissió informativa i aquest informe tampoc s'ha arribat encara que havien passat ja dos mesos. Aprofite per si ens poden donar ja alguna explicació sobre la situació de la llum de... Sí, senyor Ventura, efectivament. Està vostè preocupat, estic jo i està tot el poble. I al final tenim que recurrir a una empresa externa especialitzada perquè hi ha un fallo i no se troba. Els tècnics nostres no troben tan simple com això. I al final pues, el polític ahí té que dir, bueno, pues, si els nostres recursos són capaços de poder solventar això, n'hi haurà que recurrir a una empresa externa. I això li vaig dir jo a la tècnica l'altre dia. Exactament, no sóc enginyer per a dir-li què és el que està passant, però sí que no troben el fallo. I per això el vot automàtic se'n va un treballador dissabte per la nit o dilluns a la matinada, li dona a travegar, està 3-4 dies bé o 2 dies bé o 2 hores bé i torna a travegar a votar. Per tant, és un problema tècnic que estem rebent això i el que ja m'ha ficat jo en el puesto i he dit que si els nostres recursos no són capaços d'arreglar-ho, tenim que buscar recursos de fora i això li ho ha transmès ja a la tècnica. Això, entonces, respecte als expedients que vostè demana, me pareix molt bé. Si els ha demanat des de juny, diu vostè que està demanant coses i no li s'han passat, jo entenc que estaria com vostè. Jo demà m'he pres nota 1x1 de tots els expedients i totes aquelles coses que vostè demana, que està demanant i vaig a fer una provisió per a que els tècnics li les passen a la major rapidesa possible. També li vaig a dir una cosa respecte a l'actualització d'aquest dossier, que és el que van començar a fer. Aquesta actualització la farem quan creguem convenient. Entonces, això, l'actualització la farem quan puguem, perquè feina en tenim molta i això no corre tanta pressa. Això és un dossier que varen crear en el seu dia, en el qual hi havia una, no un cronograma, sinó una ruta de tot el que s'estava fent durant l'època Covid i ara en aquests moments, com vostè sap, és repetitiu, no s'ha fet res de nou i aquest dossier s'actualitzarà quan puguem. Per tant, aquest dossier ja li dic jo que el comenci jo, en aquest cas, jo tinc més ganes que vostè que estigui, però en aquests moments tenim molta feina i això tampoc ho veig tan important. Respecte a les altres coses, parlaré amb els tècnics i que li facin arribar la documentació el abans possible. Dit això, hem acabat ja el pleno, el torn de preguntes. Ho tenim ja tot? Sí? Polín, se mos han fet les 11. Alcalde, sí? Sí, comentant una qüestió, vale? El pressupost no ha tingut cap reclamació i, per tant, s'ha enviat a publicar i entrarà en vigor el dia 1 de gener, com reglamentàriament correspon. Simplement informar als altres grups polítics d'aquesta qüestió. Moltíssimes gràcies. Bueno, pues, per acabar, vull donar-vos les gràcies. Que passeu unes bones festes, tant vosaltres com el poble de Silla. I una bona entrada per a l'any 2021 i cuideu-vos de tots. Vinga, hasta luego, molt bona nit. Adéu, bona nit, feliç any.